Una explosió pot durar 3 anys? No trauria el tema si la resposta fos que no. L'explosió estel·lar o supernova AT 2021 LWX ja dura més de 3 anys, en contrast amb la majoria de supernoves, que només són visibles durant uns mesos. És l'explosió còsmica més duradora observada, 10 vegades més brillant que cap altra supernova i 3 vegades més brillant que l'esdeveniment de disrupció de marea, quan una estrella cau dins d'un forat negre supermassiu. Va tenir lloc a una distància de 8.000 milions d'anys llum, quan l'univers tenia uns 6.000 milions d'anys, i ara es pot detectar amb una xarxa de telescopis. Es creu que l'explosió és el resultat d'un gran núvol de gas, possiblement milers de vegades més grans que el Sol, que va ser esbocinat violentament per un forat negre supermassiu. Els fragments del núvol es consumirien i enviarien ones de xoc a través de les seves restes, com si fos una rosquilla còsmica de pols al voltant del forat negre. En assumptes més terrenals, un estudi revela el biaix, sorpresa, dels algoritmes basats en la intel·ligència artificial per a diagnosticar síndromes genètiques i malalties minoritàries mitjançant marcadors facials. Fins al 40% de les malalties rares presenten alteracions facials que permeten diferenciar algunes patologies i que fins i tot ajuden a establir un primer diagnòstic. Amb tècniques basades en la intel·ligència artificial és possible aplicar mètodes més objectius en el diagnòstic. Ara bé, la intel·ligència artificial s'ha entrenat principalment en bases de dades de poblacions d'origen europeu i ignoren la diversitat genètica morfològica de les poblacions humanes d'arreu del món. Això es va posar a prova en la síndrome de Down, la síndrome de Morquio, la síndrome de Noonan i la neofibromatosi de tipus 1, en una població llatinoamericana amb individus que presentaven una gran varietat de mestissatge i ascendència genètica. La precisió diagnòstica de l'algoritme analitzat en l'estudi va ser molt alta en el cas de la síndrome de Down, moderada per a la síndrome de Noonan i molt baixa, inferior al 10%, per a les altres dues. Incloure la diversitat en els models predictius és crucial, especialment per als països amb menys recursos per fer proves genètiques i moleculars. Una cosa que sí que pot servir a tothom és el descobriment de com unes proteïnes es desplacen pel cervell en la malaltia d'Alzheimer. La forma perjudicial de la proteïna tau, que s'acumula al cervell de les persones amb la malaltia d'Alzheimer, es propaga a través de les sinapsis de les neurones, que són els punts de connexió que permeten la transmissió de missatges químics i elèctrics. L'acumulació de la proteïna tau a les neurones en forma de cantells és un dels aspectes més característics de l'Alzheimer. Aquesta proteïna es propaga i interromp la comunicació entre les neurones. Fa més de 30 anys que se sap que els cantells de la proteïna es propaguen pel cervell durant la malaltia d'Alzheimer, però haver descobert com ho fan pot ajudar a trobar una estratègia prometedora per tractar la malaltia en el futur. Seguim amb el cervell, perquè un estudi amb rates velles demostra que una dieta hipocalòrica atenua els canvis relacionats amb la pèrdua de memòria. L'esperança de vida dels humans ha augmentat i, com a conseqüència, es detecta més incidència de malalties neurodegeneratives associades a l'edat. Algunes de les alteracions cerebrals observades durant l'envelliment, com l'estrès oxidatiu i la neuroinflamació, entre d'altres, estan relacionades amb la disfunció cognitiva que es manifesta de manera natural quan envellim. Aquests processos són especialment importants a l'hipocamp, una estructura cerebral crítica en processos d'aprenentatge i memòria. S'ha demostrat que les dietes de restricció calòrica allarguen l'esperança de vida i milloren l'estat cognitiu, tant en humans com en models animals, però encara es desconeixen molts dels processos cel·lulars associats a aquests beneficis. L'estudi fet amb rates demostra que el grup que ha seguit una dieta hipocalòrica presenta més bons resultats en el test de reconeixement espacial d'objectes. I sembla que aquesta millora va lligada a una reducció de la pèrdua neuronal i una menor inflamació a l'hipocamp. I la dieta està molt lligada a l'agricultura, però alerta, perquè l'agricultura intensiva és la causa principal del descens d'ocells a Europa. Les poblacions d'ocells a Europa han caigut de mitjana un 25% els darrers 40 anys i en un 57% si mirem les espècies típiques de zones agrícoles. L'estudi ha analitzat 170 espècies d'ocells comuns, a més de 20.000 llocs de 28 països europeus durant 37 anys. La intensificació agrària de les darreres dècades és la causa principal d'aquesta pèrdua. Els dos factors claus són l'expansió dels monocultius i l'ús massiu de pesticides i fertilitzants, perquè eliminen insectes i plantes, que són la base de l'alimentació i el refugi dels ocells. Aquests productes, a més, es poden acumular en el cos dels ocells i causar-los la mort. Les regions d'Europa Occidental, on les parcel·les de conreu solen ser grans i l'ús de pesticides intens, se situen entre les més afectades. Ara bé, la conca mediterrània, amb un relleu de terreny especial, ha permès mantenir algunes zones de paisatge agrícola en mosaic.
amb marges vegetals i de pedra i conreus combinats amb hàbitats naturals. Això ha ajudat a mitigar la pèrdua d'ocells. Cal accelerar la regulació de les pràctiques agrícoles i implementar models més sostenibles. El canvi climàtic és el segon factor causant d'aquest problema i la urbanització és el tercer, ja que cada vegada hi ha menys zones verdes i més edificació a les ciutats, i les poblacions d'ocells en zones urbanes han disminuït un 28%. Sort que la humanitat té els dies comptats. O potser no, desvelen com els enzims bacterians degraden els plàstics d'un sol ús. La rigidència, transparència i duresa del PET, tereftalat de polietilè, el converteixen en un dels plàstics més valuosos per a la fabricació d'ampolles, tota mena d'envasos i altres productes d'un sol ús. Ara bé, aquestes característiques també el fan molt persistent en el medi ambient, fins al punt que una ampolla de plàstic PET pot trigar diversos segles a degradar-se a l'oceà. El PET, com tots els plàstics, és un polímer format per milers de repeticions d'unes unitats anomenades monòmers. Ja se sabia que uns enzims bacterians poden degradar el PET en els seus monòmers originals, però ara s'han descobert els detalls d'aquest mecanisme. Per exemple, l'enzim pot desplaçar-se per la cadena de PET per passar d'un monòmer a l'altre. Ara es podran dissenyar nous enzims capaços de descompondre el plàstic de manera eficient, que també podrien fer servir-se per tractar els microplàstics que van a parar a les plantes de tractament d'aigües residuals. I això, Quiz de la Ciència, està a l'essència del mes de maig. Aprecieu! Science Queers.